per a la millora de la prestació d'un servei que entenem que és molt important per a tota la societat i especialment en el món rural, on moltes vegades la conciliació de la vida familiar en el cuidado de persones majors dificulta tremendament les oportunitats laborals d'uns espais com els pobles de la comarca dels Ports. Per tant, enteníem que intentar millorar la dotació d'esta residència era una aposta molt important, que estructura comarca, no només que afecta a l'àmbit de lo local, i en el que, a més, el poder creixer el nombre de places també permetia que pogués ser molt més eficient la gestió de la residència, traient-li més partit a uns recursos públics que ja en aquests moments s'estaven destinant al tema. Bé, però estem ahí col·laborant i agraïm a l'Ajuntament de Forcall l'aposta valenta en un moment com este de donar un pas que, a més de les connotacions socials, també té unes repercussions laborals importants al consolidar més llocs de treball estables en la comarca.